El cap de llista de CiU per a la demarcació de Girona, Santi Vila, ja viu la precampanya a les eleccions al Parlament. Aquest dissabte, en una parada del partit a la plaça de la Font Lluminosa de Figueres, ha explicat que per elaborar el programa electoral cal primer escoltar la ciutadania. I això és el que ha fet acompanyat de diferents alcaldes de la comarca. Bé, aquesta és una campanya que el que pretén és posar-nos a disposició del conjunt de la ciutadania. És l'hora d'escoltar la gent. Estem acabant de completar el programa electoral amb el que concorrerem a les eleccions i, per tant, el primer que hem de fer és escoltar molt. I, per tant, arreu de Catalunya es posen carpes com aquesta que han de fer possible doncs, estar a prop de la gent amb humilitat, amb ganes d'escoltar i de prendre nota i després donar-hi resposta. Jo crec que justament el que es tracta és de tornar a recuperar la confiança i la il·lusió de la gent. Estem realment en un moment fundacional, novament. Després de 30 anys de democràcia, jo crec que les institucions, els partits, la política estan realment desgastats. En alguns casos hem parlat clarament de desafecte i per tant el que hem d'aconseguir és tornar a regenerar totes les institucions, tota la credibilitat, i això només es pot fer des de la humilitat. Vila ha explicat que les negociacions per pactar amb Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Figueres van per bon camí, però que no poden ser considerades com un termòmetre d'un acord similar a nivell nacional. Bé, jo crec que la relació amb Esquerra és molt correcta, que les coses, si Déu vol, acabaran bé. El que passa que una cosa és la dinàmica local, que la dinàmica local es posa sempre per davant els interessos i el projecte polític de ciutat, i per tant les complicitats poden ser-hi amb tothom, a dreta i a esquerra, a dalt i a baix, i en canvi en clau nacional inevitablement hi ha una component més ideològica que condiciona molt més els acords que es puguin prendre. Aquest dissabte s'han instal·lat 7 carpes més de Convergència i Unió a diferents poblacions gironines.